Charlie i el seu avi, parella ben avinguda, viuran una gran aventura, emocionant i molt moguda. Ja veureu què els passarà, seran els protagonistes, guanyadors i finalistes. Visca la xocolata, aquest saborós aliment que alegra sentits i pensiona de tu, de mi, d'una pila de gent. Visca la xocolata, aquest saborós aliment que alegra sentits i pensiona de tu, de mi, de tota una pila de gent. En Charlie i el senyor Wonka, un duet interessant, amics i companys de feina, amb encert i fantasia, la fàbrica dirigiran, plens de creativitat i també plens d'alegria. Visca la xocolata, aquest saborós aliment que alegra sentits i pensiona de tu, de mi, d'una pila de gent. Visca la xocolata, aquest saborós aliment que alegra sentits i pensiona de tu, de mi, de tota una pila de gent. I al final de l'espectacle, quan acabeu de sortir, un regalet us espera. Qui de vosaltres en tastar-lo serà el primer o primera? N'hi ha un munt per repartir, per això no hauràs de patir, de patir. Xocolata, aquest saborós aliment que alegra sentits i pensiona de tu, de mi, d'una pila de gent. Visca la xocolata, aquest saborós aliment que alegra sentits i pensiona de tot el món, de tota una...